presentem l'informe d'impacte econòmic de la Covid sobre la desigualtat. En primer lloc, crec que tots estareu d'acord que és un tema de força interès i veureu que, per el que hem pogut llegir, aquest és un tema amb el qual CaixaBank Research, juntament amb la Universitat Pompeu Fabra i l'Institut of Political Economy and Governance, han fet un estudi pioner sobre la desigualtat, sobre l'evolució de la desigualtat, amb dades actuals i reals. És a dir, si normalment per conèixer la desigualtat triguem molts anys, aquestes tres institucions, Pompeu Fabra, Institut de Political Science, Political Economy and Governance, i el CaixaBank Research, el servei d'estudis de CaixaBank, doncs han fet un projecte pioner a nivell mundial per amb una nova tecnologia que permet tenir dades més actuals i reals sobre els impactes d'una crisi, en aquest cas analitzem la Covid-19. Ens sembla que això serà d'interès i aquest tema anirà a càrrec d'Oriol Espachs. Oriol Espachs és actualment el director d'estudis de CaixaBank Research, ha estat el director d'aquest informe que ha elaborat en col·laboració amb diverses persones i he de dir que l'Oriol Espachs és economista, va acabar la llicenciatura a la Universitat Pompeu Fabra, després va obtenir el doctorat en economia per la London School of Economics and Political Science. Després és màster en Economia i Finances pel Centre d'Estudis Monetaris i Financers, el que es coneix com a CEMFI, i va treballar com a professor ajudant a la London School of Economics i com a ajudant d'investigació al Departament d'Estabilitat Financera del Banc d'Anglaterra i el Financial Markets Group. Després d'això, l'any 2006, es va incorporar el servei d'estudis de CaixaBank, és a dir, a CaixaBank Research. Les seves àrees d'estudi comprenen política monetària, el sector immobiliari, l'estabilitat financera i la regulació bancària. Ha fet moltíssimes publicacions, moltíssimes, les podem trobar la major part d'elles en el web de CaixaBank Research, i l'última, que jo sàpiga, si no n'ha fet una altra després, és aquest informe d'impacte econòmic de la Covid-19 sobre la desigualtat. Com que voleu escoltar-lo amb ell i no a mi, li passaré la paraula immediatament, però abans vull, a part donar-vos a tots la benvinguda, inclús els que us heu incorporat un cop iniciada la presentació, us vull dir que properament tenim ja programats tres actes. Un d'ells serà la presentació de l'informe que acaba de fer el Comitè Assessor Catalunya Next Generation EU, un comitè assessor que ha establert la Generalitat de Catalunya i que ha fet un estudi sobre com es distribuirien o com creiem que s'haurien de distribuir aquests diners provinents del Next Generation EU als territoris de Catalunya. Després també tenim previst la presentació de l'informe de l'Institut Valencià d'Investigacions Econòmiques sobre l'impacte econòmic de la capitalitat de Madrid, amb conseqüències doncs, sobre totes les economies i, diguem-ne, i territoris de l'estat espanyol. I també tenim prevista la presentació del llibre de Joan Maria Solà sobre l'actuació de Caixa de Pensions en el període 1936-1945. Un període en el qual els directors d'aquesta entitat bancària doncs, van demostrar la seva fermesa per defensar la institució.
que en aquest període tan convuls, 36-45. Bé, això és el que us volia dir. També tenim altres activitats que farem en la Societat Catalana d'Economia, però ja us anirem informant, sobretot els que sou socis, a través de les informacions periòdiques que us enviem o bé a través del web de la nostra societat. Oriol Espachs, et passem la paraula perquè et volem sentir amb força interès. I molt, en primer lloc, moltíssimes gràcies a tu per la teva generositat i disponibilitat per venir a parlar-nos en els membres de la Societat Catalana d'Economia. Moltes gràcies. Som molt bé, prop del, som prop d'una trentena, diguem-ne, jo et deia abans, pocs però escollits, i tots tenen interès en escoltar-te. Si no, no estarien aquí. Moltes gràcies, Oriol. Moltes gràcies, Eduard. Sí, sí, he vist que som 32 persones i veig cares conegudes. Em fa moltíssima il·lusió, Eduard, primer de tot agrair-te la invitació a presentar a la Societat Catalana d'Economia. Em fa moltíssima il·lusió. Em hauria fet molta il·lusió poder presentar presencialment i poder parlar després de la presentació amb aquestes cares conegudes que veig aquí apuntades, però bé, els temps són els que són i ens hem de, i ens hem d'adaptar. També em fa molta il·lusió, la veritat, presentar-vos el projecte que estem fent, com deies molt bé, en col·laboració amb diverses persones de l'acadèmia. No? Em fa molta il·lusió aquest projecte per l'objecte d'estudi a la desigualtat, pel que suposa, per com l'hem fet, i també perquè és un exemple de col·laboració entre l'empresa privada i l'acadèmia. No? Com molt bé has dit, hi ha professors de la Universitat Pompeu Fabra, el José Montalvo, la Marta Reinal, el Rubén Durante, i també hi ha economistes de CaixaBank Research, com el Josep Mestres, i també data scientists imprescindibles per dur a terme aquest projecte, no? Com és l'Alberto Graziano. Quan s'escaigui, doncs, el que vull apuntar. Bé, per començar una miqueta l'agenda, l'estructura és una estructura clàssica. Intentaré motivar una miqueta el per què ens hem posat amb aquest tema de servei d'estudis d'un banc. Jo crec que la motivació serà ràpida. Els objectius de l'estudi que estem duent a terme, breu repàs de la literatura relacionada i com s'emmarca en aquest context, doncs, el projecte, els articles que estem fent. Això seré, intentaré ser breu i després ja entrarem a fons amb l'anàlisi dels... primerament les dades i la representativitat de la mostra i després l'anàlisi dels resultats. Aquí és on vull dedicar la major part del temps. Bé, per motivar-nos, diguem-ne, per motivar una miqueta el projecte que us vull presentar, sembla que poques paraules, no? Ja no hi ha cap dubte del fortíssim impacte que està tenint la Covid-19 sobre l'activitat econòmica. El PIB de l'any passat va caure un 11%, durant el primer semestre més d'un 20%. No només és el fort impacte, la magnitud de la crisi que estem vivint, també és la velocitat a la que estan passant els aconteixements, no? I no només la magnitud i la velocitat a la que estan passant els aconteixements, sinó també la contundent i també ràpida resposta de política econòmica que s'està duent a terme per intentar, doncs, amortir l'impacte de la crisi econòmica, no? Sabem que en situacions de pandèmia històricament sovint s'han produït forts augments de la desigualtat i tenim el temor i evidència indirecta fins ara de que això estava tornant a succeir. Però un fet diferencial molt important de la situació actual respecte a situacions de pandèmia històriques és l'estat del benestar amb el que comptem la gran majoria, si no totes, les economies desenvolupades. I, a més a més, estem veient, com deia, la velocitat i magnitud de la resposta de política que s'està duent a terme, no? La gran incògnita que tenim és si aquesta resposta està sent suficient o no i si està sent efectiva o no. I el problema que tenim per valorar bé això és que normalment a les dades de desigualtat s'obtenen amb molt de retard.
amb molt de retard. A Espanya, a Catalunya i a tots els països desenvolupats. No hi ha excepcions, no, en aquest sentit. I a la mesura en què les rebem amb molt de retard, i molt de retard vol dir anys, no estic parlant de trimestres, estic parlant d'anys, no? Això fa molt difícil valorar en primera instància, doncs, l'impacte que està tenint la crisi en la desigualtat, en aquesta dimensió, i la capacitat o l'efectivitat dels diferents programes de política econòmica que s'estan duent a terme, no? I això també impossibilita, doncs, poder-los avaluar i ajustar, si s'escau, per fer-los encara més efectiu, no? Això és el que ens motiva, això és el que ens motiva a dur a terme aquest projecte, això és el que ens va motivar, literalment, quan a finals de març, principis d'abril, ens vam començar, diguem-ne, vam començar a ser conscients de la que estava caient i parlant amb el José Montalvo, oi, això, l'impacte en desigualtat, segur que serà molt gran, no tenim dades, com ho podem fer, a veure si amb les dades internes, i aquí vam engegar el projecte. I el que us presento avui és el resultat del que vam començar a principis d'abril, que naturalment, doncs, s'alimenta de molta feina feta prèviament, però el projecte en si comença a principis d'abril. A veure, per passar aquí. Així doncs, el que nosaltres fem en aquest projecte és proposar una nova metodologia per poder fer un seguiment de la desigualtat salarial amb alta freqüència, pràcticament a temps real, ja ho veureu, utilitzant dades bancàries naturalment anònimes. Ens centrem en el cas d'Espanya, estem utilitzant les dades de CaixaBank, el segon banc a nivell espanyol de moment per actius totals, i el primer en quota de mercat pel que fa a nòmines, no? amb un 27% de quota de mercat. Les dades de nòmines que utilitzem venen tant del sector públic com del sector privat, i molt important, no només utilitzem les nòmines, sinó que també, ja ho veureu, això és molt important per estudiar l'evolució de la distribució i els diferents índexs de desigualtat, doncs analitzem l'impacte que tenen les transferències del sector públic, bàsicament les prestacions d'atur i els ERTOs. La mostra, diguem-ne, amb la que treballem és una miqueta més de 3 milions de persones cada mes, i el període d'estudi, doncs, és des de l'esclat de la pandèmia o el mes anterior, a febrer de 2020, i fem un seguiment des d'aleshores fins a dia d'avui, i la idea és que això és un projecte viu i que anem actualitzant els resultats mes a mes a mesura que els, diguem-ne, que va passant el temps. Aquest projecte s'emmarca en una literatura, diguem-ne, que ha explotat durant la pandèmia, com tantes altres coses que estaven latents i que s'han accelerat des de que hi ha hagut l'esclat de la pandèmia. Doncs la literatura que desenvolupa indicadors econòmics per poder fer un seguiment en temps real de l'activitat econòmica. Un dels indicadors que està fent més fortuna en aquest sentit, potser més madurs, són els que s'obtenen a partir de la despesa que es realitza amb les targetes de crèdit. Ho trobareu a la web de CaixaBank Research de manera setmanal. Des de principis de la pandèmia fem una actualització, això, setmanal, per anar veient, diguem-ne, com evoluciona la despesa realitzada amb les targetes de crèdit per diferents partides, com a proxy de l'impacte que té en el consum. Ja, doncs, vam observar al principi la fortíssima caiguda, la notable recuperació que es produeix a partir del mes de maig, taxes de creixement que van arribar a ser positives per a la despesa presencial amb targetes espanyoles durant l'estiu, i certa recaiguda durant els últims mesos com a resultes de la segona i tercera onada, però molt inferior, res a veure amb el que es va produir durant la primera onada. No? També utilitzem, i això és molt important, està sent molt útil, dades de mobilitat. En el nostre cas, doncs, utilitzem molt les que venen de Google. Ens van ser molt útils al principi perquè teníem una miqueta l'elasticitat, el que havíem vist, caiguda de mobilitat el primer trimestre i caigudes d'activitat, i això ens va permetre, doncs, anar fent estimacions, anar actualitzant de l'impacte que tenien els confinaments que es van dur a terme durant el mes d'abril i maig. Ara ja és una miqueta més complicat perquè els confinaments són més selectius i veiem diferents evolucions de la mobilitat. Una cosa és la mobilitat en restaurants o centres d'oci, que s'està veient més afectat pel tipus de mesures que es prenen, i mobilitat en centres de treball, doncs, no està caient tant. En qualsevol cas,
una altra variable que pels que en seguim la conjuntura econòmica doncs està sent molt, molt important. Hi ha moltes variables, jo diria que aquestes dues són les principals. Dades de consum d'electricitat també les seguim. En aquest sentit, aquí destacava el projecte de Chetty, l'Opportunity Insights, fan servir dades de targetes de crèdit, dades d'ofertes de feina, diverses fonts d'informació per fer un seguiment en temps real de la situació a Estats Units i de manera indirecta també obtenen informació de com està impactant la crisi en els diferents, diguem-ne, estrats de la població. I això és una miqueta un link, hi ha un lligam aquí amb el projecte que nosaltres us presentem avui. Per mesurar la desigualtat, també, diguem, un altre instrument que s'està utilitzant força durant la pandèmia són enquestes, diguem, en temps real. Són enquestes, la majoria d'elles, que es realitzen per internet i que també són una font d'informació important. Destaca en aquest sentit la del Census d'Estats Units. Estan fent una enquesta per seguir la situació a nivell de llars i una altra a nivell d'empreses. Són útils, és informació que no hem de despreciar, però quan mires que amb la proporció de persones que responen és molt baixa, i molt baixa vol dir inferior al 10%, al voltant del 2-4%, i a més fluctua al llarg del temps, és difícil identificar qui respon, qui no respon, si es respon de manera, diguem-ne, veraç o no. És una font d'informació a tenir en compte, però les enquestes sempre tenen aquest problema, i especialment aquestes que s'intenten fer en temps real, no? I un altre exemple d'utilització de dades bancàries, aquest article de Baker, que, diguem-ne, utilitzant dades d'una fintech, doncs analitzen l'impacte dels cash transfers que es van fer a Estats Units en consum en funció del nivell d'ingressos. També un article molt interessant. Bé, el nostre projecte s'emmarca en aquesta literatura, en què és un projecte que desenvolupa una mètrica, si voleu, o indicadors per fer un seguiment de l'impacte de la crisi en temps real. Com aquests, la majoria d'aquests articles, nosaltres també utilitzem dades massives, i com la majoria d'aquests articles també intentem valorar l'efectivitat o l'impacte de les actuacions de política econòmica que s'estan duent a terme. La gran diferència del nostre projecte respecte a la resta de projectes, jo diria que és que la nostra mostra, les dades que utilitzem, són representatives del que, diguem-ne, de la població. I això és un aspecte importantíssim. Diguem-ne, abans de treure resultats, les energies les vam concentrar en estar segurs de que això era així, i en breus moments us ho ensenyo. I un cop vam tenir clar que la mostra és representativa, això ens ha permès, i aquesta és la segona contribució, si voleu, desenvolupar mètriques, directament mètriques de desigualtat. I a més, com que tenim dades, diguem-ne, de les transferències, o algunes transferències que realitza el sector públic, podem valorar l'impacte que estan tenint algunes de les polítiques, les mesures de política econòmica que s'estan prenent. Vinga, doncs, tenim la motivació, tenim l'objectiu, ens hem situat en la literatura, en el que s'està fent a dia d'avui. Una breu explicació de la mostra que estem utilitzant, i també us ensenyo unes taules i gràfics per ensenyar-vos lo representativa que és. La mostra, diguem, aquí no hem fet massa res, simplement hem agafat dades de persones entre 16 i 64 anys. Hem exclòs els autònoms perquè és més difícil de valorar la informació que tens d'ells i com es comporten al llarg del temps. Ho tenim en el calaix com a projecte, però com us deia, això és algo que vam engegar a l'abril i volíem treure resultats ràpid per poder valorar l'impacte que estava tenint tot plegat, i de moment els hem deixat fora de la mostra. I el que agafem són les persones que reben una nòmina, una, o si estan pluriempleats, doncs sumem els diferents nòmines que reben durant el mes, i també transferències del sector públic en els darrers 2 mesos abans del període d'estudi. Fem els salaris i les transferències del mes T, ho hem definit així, com els ingressos sota aquests conceptes
que es produeixen entre el dia 16 del mes T i el dia 15 del mes T+1. Això és simplement una convenció que hem adoptat i les úniques restriccions que hi hem afegit per estar segurs, diguem-ne, de minimitzar el soroll de la mostra és agafar comptes que tenen un sol tenedor, on les que hi ha múltiples tenedors, doncs només quan hi ha un pagador. Aquesta restricció ens ha fet treure el 5% de la mostra i després doncs, hem agafat aquelles que hi ha un ús regular de la compte i amb això hem tret un 0,7%. No hem aplicat cap més filtre i això ens ha deixat amb una miqueta més de 3 milions de dades cada mes. Som-hi. Representativitat de la mostra. Us deia, això és importantíssim per poder-nos creure o no els resultats que després us ensenyaré. Per poder valorar si és representativa o no, el que hem fet és comparar la distribució dels salaris nets que veiem amb les dades internes de CaixaBank amb la distribució de la darrera enquesta d'estructura salarial. I en el moment que vam fer això, la darrera era amb les microdades, la de 2014, ara ja ha sortit la de 2018 i ho hem replicat i la cosa no canvia, la veritat. I el que veieu a l'esquerra doncs, és la distribució i el fit és espectacular. La veritat, a nosaltres ens va sorprendre molt que fos tan similar, però en qualsevol cas això van ser molt bones notícies. A la taula de la dreta el que veieu són els diferents percentils amb les dades internes de CaixaBank i l'enquesta d'estructura salarial, una vegada més, la similitud és sorprenentment bona. I a la taula de sota teniu doncs, diferents mètriques de desigualtat i una vegada més doncs, veieu que comparen diguem-ne, molt bé. El que passa és això. Això és l'enquesta d'estructura salarial 2014 i nosaltres estem treballant amb dades. Aquestes, per fer la comparació, són d'abans de la pandèmia. També, diguem-ne, hem mirat si les característiques subjacents de les persones de la mostra eren similars. Això és el que us mostro en aquesta taula. I també veieu que són molt, molt similars, tant amb el que és l'enquesta d'estructura salarial com en l'EPA, proporció d'homes i dones molt similar i també per edats les diferències són molt petites. Quan vam veure això, com us deia, això és el que ens va animar doncs, a continuar i a calcular les diferents mètriques de desigualtat. Vale? Que això és el que farem tot seguit. Primer us ensenyaré la distribució d'ingressos salarials, mirarem com evoluciona al llarg del temps. Mirarem com canvia abans i després de les transferències del sector públic i mirarem també els fluxos que es produeixen al llarg del temps entre les persones de diferents nivells d'ingressos. Un cop vista la distribució, ja entrarem en l'anàlisi de l'evolució de l'índex de Gini, les corbes de Lorenz i després entrarem una miqueta en detall de veure com han evolucionat doncs, a nivell geogràfic i us ensenyaré alguns gràfics on creuem diguem-ne, la variació a nivell geogràfic de les diferents mètriques de desigualtat amb l'impacte econòmic de la crisi a nivell també geogràfic i finalment doncs, per diferents categories. Hi ha un munt de la veritat, hi ha un munt de gràfics, em sembla que no us els ensenyaré tots perquè si no em passaré de temps i tampoc us vull avorrir i ho intentaré fer el més, diguem-ne, amè i digerible possible. I si alguna cosa no queda clar, em sembla que tindrem una miqueta de temps al final doncs, per preguntes i jo intento aclarir el que no hagi pogut deixar clar des del principi. Vinga, doncs. Aquí us ensenyo la distribució de salaris en dos moments del temps i abans i després de les transferències del sector públic. En dos moments del temps em refereixo a febrer del 2019 i febrer del 2020 i abans i després de les transferències del sector públic. Com podeu veure, les diferències entre 2019 i 2020
són pràcticament imperceptibles. Això és així quan comparem els mesos de febrer de 2019 i de 2020, però ja veureu que la cosa canvia a mesura que van passant els mesos. Però aniré comparant tota l'estona 19 i 20, perquè, com us podeu imaginar, l'estacionalitat dins del mercat de treball és força elevada i per poder capturar bé l'impacte de la crisi en el mercat de treball, en els ingressos salarials, hem d'intentar netejar una miqueta l'estacionalitat pròpia que hi ha dins al llarg de l'any en el mercat de treball. Veieu, en les dues barres de l'esquerra és abans de transferències, la principal diferència és entre aquestes dues barres i les de la dreta, la barra blava, que és la proporció de persones sense ingressos. A les dues barres de l'esquerra és relativament elevada, o en qualsevol cas bastant més elevada que les dues barres de la dreta. Les transferències del sector públic van dedicades a les persones que no tenen ingressos i aquests, diguem, la proporció de la barra blava es redueix i augmenta la barra taronja, que són la proporció de persones amb ingressos baixos, que aquí definim com les persones amb ingressos inferiors a 1.000 euros. Les barres taronges i grises es queden, diguem-ne, invariades. Els ingressos mitjans, entre 1.000 i 2.000 euros, i els ingressos alts, superiors a 2.000 euros. Quan fem aquesta comparació al mes d'abril, ja veiem algunes diferències. La primera, si ens centrem en les dues barres de l'esquerra, aquí el que mostrem és la distribució abans de les transferències del sector públic, a l'abril, del 19 i a l'abril del 20. I veieu que es produeix un augment important de la barra blava, de la proporció de persones sense ingressos a l'abril del 2020 respecte a l'abril del 2019. Aproximadament de 15 punts percentuals. Veiem que es redueix el tamany de la barra groga, la proporció de persones amb ingressos baixos, i també una mica la proporció de persones amb ingressos mitjos, la proporció de persones amb ingressos elevats, sembla que estan menys afectats. Si ara mirem les dues barres de la dreta, el que veiem és que la barra blava es redueix de manera notable també l'any 2020. I això és l'actuació de les transferències del sector públic, que malgrat l'impacte de la crisi, veiem, és molt gran. Estem parlant d'un augment de 15 punts percentuals de la barra blava al mes d'abril respecte al mes de febrer, i una diferència notable entre l'abril del 20 i l'abril del 19. Quan comparem després de les transferències del sector públic, les diferències entre l'abril del 19 i l'abril del 20 són clarament més petites. I aquí us ensenyo una altra vegada la mateixa fotografia. Això és el mes de novembre. El mes de novembre, recordeu, us explicava abans, són els salaris i transferències realitzats entre el 15 de novembre i el 15 de desembre. I veieu que hi ha les diferències que hi ha entre les barres blaves, tant abans com després de les transferències del sector públic, són més petites. Segueix sent més elevat a la proporció de persones sense ingressos el 2020 que el 19, segueix havent-hi un impacte que no és despreciable, ja veureu quan hi entrem en més detall, però clarament les diferències són més petites de les que observàvem el mes d'abril, en el pic de la pandèmia, en el pic de les restriccions a la mobilitat i també a l'activitat, doncs van ser més severes. Una altra manera de mirar això i centrar-nos en els fluxos és amb el que s'anomena el diagrama de Sankey, que és una miqueta més complex, és una miqueta més d'informació. Primer hi ha una miqueta més de soroll, hem d'anar amb cuidado. Aquí tenim la distribució d'ingressos en tres moments del temps, al febrer, a l'abril i a l'agost. Aquestes barres verticals que apareixen sota el mes de febrer, abril i agost és el mateix que us ensenyava ara. Això és abans de les transferències del sector públic. Aquí la informació que hi afegim és les transicions que es produeixen entre aquests mesos dels diferents grups. Per exemple, el que veiem és que l'augment de la proporció de persones sense ingressos, veieu a baix 16,7% al mes de febrer, 31,6% al mes d'abril, doncs el gruix d'aquest augment
són persones que abans de la crisi, de la pandèmia, tenien o ingressos baixos o ingressos mitjans. Concretament, una tercera part de les persones amb ingressos baixos va passar a quedar-se sense ingressos abans de les transferències del sector públic al mes d'abril, i una tercera part també de les persones amb ingressos mitjans a l'abril havia baixat de categoria. Un 20% es van quedar sense ingressos abans de transferències del sector públic i un 13%, si no recordo malament, van passar a tenir uns ingressos baixos, que definim com a ingressos inferiors a 1.000 euros. Hi ha un impacte de la pandèmia també en els ingressos alts, però el gruix passen a anar a parar a la categoria d'ingressos mitjans. I després, el que no hi entro en detall per no enrotllar-me massa, però el que es veu és que entre l'agost i l'abril hi ha certa recuperació. Ara us mostro la mateixa fotografia, però tenint en compte les transferències del sector públic. Una vegada més, això són les barres que us ensenyava en les distribucions del principi, que comparàvem abans i després, diferents moments del temps, però ara aquí, mirant els fluxos, es veu el que ja vèiem al principi, que l'augment de la proporció de persones sense ingressos és molt inferior entre el febrer i l'abril, ara passem del 3 al 10%, i el gruix de persones que van a parar aquesta categoria segueix sent les persones amb ingressos que abans de la crisi tenien ingressos baixos o ingressos mitjans. Comparant el gruixudes que són aquestes transicions, o els números directament, veiem que la cobertura de les transferències del sector públic, la cobertura vull dir la capacitat que tenen aquestes transferències de moure gent que abans tenia ingressos mitjans a ingressos positius i no quedar-se sense ingressos, és superior al 60% en el cas d'ingressos mitjans i, si recordo bé, lleugerament per sota del 30% en el cas d'ingressos baixos. Aquí sí que observem una diferència important. Quan mirem per categories, això també us ho volia comentar, veiem diferències importants, sobretot en els joves i les persones immigrants o nascudes fora d'Espanya. Si veiem, ara he tornat un gràfic enrere, això és l'evolució de la distribució abans de les transferències del sector públic, i mirem aquí la proporció de persones sense ingressos, veieu aquest augment de 15 punts percentuals. En el cas dels joves, l'augment és de 24 punts percentuals. I en el cas de les persones nascudes fora d'Espanya, immigrants, és de 21 punts percentuals. I el gruix, una vegada més, són sobretot els joves i els immigrants que abans de la crisi tenien ingressos baixos. Per tant, aquí identifiquem diferències importants entre col·lectius, que després també veurem com això es reflecteix en la diferent evolució de l'índex de Gini. Aquests gràfics, si em permeteu, me'ls salto, això era per veure també, és una miqueta una altra manera de veure el que us acabo d'explicar. Ara us volia ensenyar l'evolució de l'índex de Gini al llarg del temps, durant els últims mesos. Aquí us ensenyo l'evolució de l'índex de Gini el 2019 i el 2020, i abans de les transferències del sector públic i després de les transferències del sector públic. Veieu que el 2019 l'evolució és relativament estable. Hi ha dos moments en què es produeix un repunt, el mes de juny i en el mes de novembre, i això entenem que està relacionat amb les pagues extra, que sobretot es concentren als trams de renda més elevat. Veieu que aquest repunt també s'intueix al llarg del 2020, però hi ha, a part d'això, i es veu un augment molt pronunciat en l'índex de Gini abans de les transferències del sector públic, i s'intueix també un augment pronunciat o notable de l'índex de Gini després de les transferències del sector públic. Crec que això es veu millor en aquesta gràfica. Aquí l'únic que faig és, a l'evolució de l'índex de Gini del 2020, treure-li la variació observada entre febrer i cada mes l'any 2000,
a 19. És com un divi, és un dividif, o diguem-ne, seria com una desestacionalització una mica, eh? El que intentem fer aquí. En qualsevol cas, aquí el que es veu molt millor, eh? És el fortíssim augment de l'índex de Gini que es produeix entre febrer i sobretot el mes d'abril, abans de les transferències del sector públic. Estem parlant d'un augment de l'índex de Gini d'aproximadament 12 punts. 12 punts de l'augment de l'índex de Gini és la diferència que presentava l'índex de Gini de Suècia i d'Estats Units abans de la pandèmia. Heu de tenir en compte que l'índex de Gini és un índex que en general es mou poc al llarg del temps, o es mou de forma molt gradual. Hi ha diferències entre països, però un país al llarg del temps, doncs, no, vaja, variacions d'aquesta magnitud no havíem observat mai. Veieu, abans de les transferències del sector públic, com l'índex de Gini a partir del mes de maig es comença a reduir. Això coincideix amb el període en què, diguem, es relaxen les restriccions a la mobilitat i a l'activitat, forta reducció els mesos de maig i juny, reducció que continua fins al mes d'octubre, i aquí, diguem-ne, veiem que es frena, augmenta lleugerament durant el mes de novembre. El mes de novembre teníem un índex de Gini abans de transferències, que és 3,4 punts superior al d'abans de la pandèmia, perquè tingueu una altra referència, si voleu. La diferència entre l'índex de Gini de França i del Regne Unit abans de la pandèmia era d'aproximadament 3 punts. És a dir, que segueix, tot i que hi ha hagut aquesta reducció els últims mesos, segueix sent un augment molt considerable el que observem abans de les transferències del sector públic. Quan mirem a l'evolució de l'índex de Gini després de les transferències del sector públic, jo crec que aquest és el segon gran missatge del projecte que estem duent a terme, és que l'augment és també molt pronunciat, però molt inferior al que s'observa sense les transferències, o el que haguéssim observat si no haguéssim tingut, diguem-ne, tots aquests esquemes de producció, de protecció o de suport a les persones més desafavorides o que s'estan quedant sense feina. Es veu aquest augment al mes de març i d'abril, després certa correcció. Encara està 2 punts per sobre el mes de novembre respecte al nivell que tenia el mes de febrer, i 2 punts, diguem-ne, comparat amb els altres moviments que observem, sembla poc, i no és poc, perquè 2 punts és aproximadament el que ha augmentat l'índex de Gini durant l'última, diguem-ne, crisi econòmica i financera, i tot el rebombori que això ha generat. Per tant, 2 punts segueix sent un augment molt notable, i a més un augment molt notable en molt poc temps, però quan ho comparem amb l'augment que s'hagués pogut produir sense aquests esquemes de protecció, doncs, bueno, també posa molt en valor, crec jo, l'efecte, l'impacte que estan tenint les transferències del sector públic, o les prestacions per atur i per ERTO. Una altra manera molt interessant, crec jo, de valorar l'impacte de la crisi en la desigualtat és mirar com es reparteixen el total d'ingressos entre diferents grups de població. Val? Això és diferents punts, si voleu, de la corba de Lorenz, que després us ensenyo, però com a aperitiu, a mi això em sembla una manera molt, molt didàctica, o potser més en alguns punts més precisa, de poder valorar l'impacte. Aquí, una vegada més, mirem 3 punts del temps: febrer, abans de la crisi, abril, amb el que seria el pic, i l'agost, que és quan vam fer l'exercici aquest. Per cada mes mirem abans i després de les transferències del sector públic, vale? I en cada cas el que mirem és com es distribueixen els ingressos. La barra blava, o la part blava de la barra, és el percentatge del total d'ingressos que rep el 50% de la població més pobra. Val? La part vermella és la proporció del total d'ingressos que rep el 10% de la població, diguem-ne, amb majors ingressos. I la part groga és el 40% de la població que queda entremig. És una miqueta enrevessat i, a més, sembla que vagi dient el mateix i són conceptes lleugerament diferents. Repeteixo, la part blava, la proporció del total d'ingressos que rep el 50% de la població amb menors ingressos. Vale? Veieu aquest 20,5%, que assenyalo aquí amb el
punter làser. Això és el 50% de la població amb menors ingressos tenia el 20% dels ingressos al mes de febrer. Al mes d'abril, sense les transferències del sector públic, aquest 50% de la població amb menors ingressos hagués rebut el 10% del total d'ingressos. És una altra, diguem-ne, mètrica que ens ajuda a valorar aquest impacte fortíssim que està tenint la crisi, sobretot en aquest estrat de la població que abans tenia menors ingressos. Veiem que el mes d'agost això s'havia recuperat de manera, costa trobar els adjectius, notable, però seguia molt per sota del nivell previ a la crisi. Ara mirem les barres de la dreta en cada moment del temps. Les barres de la dreta és la distribució dels ingressos entre aquests tres grups després de les transferències del sector públic. Veiem el mes de febrer com la proporció total d'ingressos que té el 50% de la població amb menors rendes doncs és més alt, com cal esperar, després de les transferències del sector públic, en aquest cas tenen prop del 25% del total d'ingressos, però sobretot el que em sembla molt destacable és que la reducció que es produeix el mes d'abril és molt inferior. En comptes de caure 10 punts, doncs cau 2 punts i escaig, que segueix sent una caiguda molt notable si ens la mirem amb les ulleres, diguem-ne, dels temps normals o previs a la crisi, però quan la comparem amb la caiguda que s'hagués produït sense les transferències, doncs també posa en valor la potència de l'estat del benestar, d'aquests mecanismes de suport a les persones que perden la feina o les rendes més baixes. Com us deia, això no deixa de ser, això que us mostrava ara, una manera discreta o alguns punts de la corba de Lorenz que aquí us mostro. Corbes de Lorenz en el gràfic de l'esquerra són en diferents moments del temps abans de les transferències del sector públic, corbes de Lorenz de la dreta en diferents moments del temps després de les transferències del sector públic. Si voleu, el que estàvem mirant en els gràfics d'abans era, per exemple, a veure, miràvem el 50% de la població amb menors ingressos, per tant, estàvem mirant aquest punt d'aquí de l'eix horitzontal i vèiem la línia blava en el mes d'abril abans de transferències del sector públic. Doncs això, si diguem aquí és una quadrícula, veuríem que aquest punt és el 10% que vèiem abans i el comparàvem amb el mes de febrer, que és la línia groga abans de transferències del sector públic, que era una miqueta per sobre del 20%, era el 21% que ho tinc apuntat aquí al costat. Val? Això és la caiguda que vèiem en la proporció dels ingressos que tenien aquest 50% de la població més pobra. No? I les corbes de Lorenz a la dreta doncs, ens mostren que un cop incorporem les transferències del sector públic, les fluctuacions són molt menors. Aquí el que us ensenyo és les corbes de Lorenz abans i després de les transferències del sector públic al mes de febrer per valorar l'impacte que tenien les transferències del sector públic abans de la pandèmia al mes de febrer i això és el mes d'abril. Aquí comparo les corbes de Lorenz del mes d'abril abans i després de transferència del sector públic i una vegada més, no veus la major diferència entre les dues corbes, el que et mostra és doncs, l'efecte, major efecte que estan tenint doncs, les transferències del sector públic. Vinga, hem vist índex de Gini, corbes de Lorenz, abans i després de transferències, diferents moments del temps. Ara, si us sembla, fem un petit viatge per l'impacte que està tenint la crisi a nivell de desigualtat a nivell geogràfic i després acabarem amb un gràfic també per valorar en diferents col·lectius. Aquí el que us mostro és la variació de l'índex de Gini en diferents comunitats, o les diferents comunitats autònomes, com sempre. Pre-transfers és abans de les transferències del sector públic, post-transfers després de les transferències del sector públic. El que és més rellevant és el mes d'abril, que és el pic. Després, el mes de juny, com ja hem vist abans, doncs s'havia reduït molt més, tot i que l'impacte continua sent molt fort. Veieu, per mi un dels aspectes més destacables d'aquest gràfic és que amb molta diferència
Les comunitats autònomes més afectades són Balears i les Canàries, abans de les transferències del sector públic, amb molta diferència, amb augments de l'índex de Gini a l'abril superiors als 15 punts. Catalunya, on el turisme, com les Canàries i les Balears, doncs, té un pes relativament elevat, l'impacte doncs, també va ser relativament elevat. I l'altre element destacable d'aquests gràfics que us mostro aquí, per mi, és que un cop tenim en compte les transferències del sector públic, les diferències entre les diferents comunitats autònomes es redueixen moltíssim. I ja no, diguem-ne, ja no podem fer aquesta associació d'allà on hi està havent el major impacte econòmic, com podien ser Balears i Canàries, no? Pel pes del sector turístic. Aquí ja no observem un augment de l'índex de Gini diferencialment superior al de la resta de comunitats autònomes. De fet, a les Canàries estaria a la banda baixa. I aquest és, diguem-ne, un missatge que es va repetint en diferents exercicis que hem anat fent. És una altra manera de mostrar el mateix amb colors, però vaja, això m'ho salto perquè el missatge és el mateix. Ara farem, us volia ensenyar alguns exercicis que hem fet per explotar una miqueta la variació a nivell provincial. Aquí el que us mostro és, en funció de la proporció de població urbana que hi ha a cada província, amb la variació de l'índex de Gini. No hi ha ciència. Aquí hem definit poblacions urbanes, aquelles que tenen, em sembla que són més de 30.000 habitants i un índex de... Són més de 100 habitants per quilòmetre quadrat, i això no ho hem agafat de la literatura, i a partir d'aquí calculem la proporció de la població urbana. I el que veiem és que en les províncies amb major proporció de població urbana és on observem de manera força clara un major augment de l'índex de Gini. Aquí sí que hi ha diferències a nivell geogràfic. Això és així abans de les transferències al sector públic, però el missatge es va repetint. Quan incorporem les transferències al sector públic, ja no observem cap relació de la variació de l'índex de Gini final en funció de la proporció de població urbana. Aquí us volia ensenyar la relació entre una mètrica de desigualtat i la variació de la mobilitat. Com us deia al principi del seminari, l'índex de mobilitat que produeix Google ens ha sigut molt útil per anar seguint en temps real l'impacte de les restriccions i de la pandèmia en l'activitat econòmica. Doncs prenem-nos la variació de la mobilitat com una proxy de l'impacte de la pandèmia en l'activitat econòmica a nivell provincial, i aquí ho creuem amb l'augment de la proporció de persones amb uns ingressos inferiors a l'IPREM. Els gràfics i el missatge, si analitzem aquesta relació de mobilitat amb el Gini o la proporció de persones sense ingressos, no canvia. El missatge és el mateix, però mira, aquí per canviar us il·lustrava doncs, la relació amb la variable aquesta, proporció de persones amb ingressos inferiors a l'IPREM. I el que es veu de manera també força clara és aquesta relació entre mobilitat i impacte en desigualtat. No? Com més gran a les províncies on la caiguda de la mobilitat entre el febrer i l'abril va ser superior, l'augment de la proporció de persones amb uns ingressos inferiors a l'IPREM va ser superior. En el quintil de províncies on la mobilitat va caure més, doncs l'augment de la proporció de persones amb uns ingressos inferiors a l'IPREM va ser de 17 punts percentuals. I en el quintil de província de menor caiguda de la mobilitat va ser de 12 punts. Bé, són 5 punts de diferència que són notables. Si mirem els Ginis, doncs la diferència és de 4 punts entre les províncies que cauen menys la mobilitat i les províncies que cauen més. I aquesta reflexió o aquest missatge és... diguem-ne, per la valoració de persones amb IPREM o amb Ginis,
abans de les transferències del sector públic. Un cop tenim en compte les transferències del sector públic, la relació és molt més tènue. Mireu que l'escala del gràfic de la dreta i el gràfic de l'esquerra no tenen res a veure, i l'he recordat, si ho voleu prendre com un indicador també d'aquesta relació més tènue entre la variació de la mobilitat, impacte econòmic, com a pròxim impacte econòmic, i les diferents mètriques, en aquest cas aquí us ensenyo l'IPREM, però la Xina és el mateix, doncs com aquesta relació és més tènue un cop tenim en compte les transferències del sector públic. Com a exercici addicional, doncs vam mirar si també hi havia aquesta relació entre impacte econòmic i desigualtat utilitzant un índex que hem creat també internament a CaixaBank, que hem anomenat índex de confinament empresarial. Aquest és un índex que mesura com canvia la transaccionalitat de les empreses durant aquests mesos de pandèmia, com canvien els seus ingressos, com canvia la seva, diguem-ne, els impagats que tenen, les nòmines que paguen, etc, etc. Com a proxy de l'impacte, diguem-ne, que està tenint la crisi, les restriccions a la mobilitat i l'activitat a nivell empresarial. I aquí el que observem és que a les províncies on les seves empreses, les que treballen amb CaixaBank, doncs l'índex de confinament empresarial, l'impacte econòmic està sent superior, les diferents mètriques de desigualtat augmenten més abans de tenir en compte les transferències del sector públic. Veiem aquí la relació amb l'augment de la proporció de persones amb ingressos inferiors a l'IPREM. Parlo ràpid i vaig barrejant conceptes. Espero que m'estigueu seguint i, si no, ho aclarim al final. Aquí, com deia, veiem el gràfic de l'esquerra com a les províncies on augmenta més, diguem-ne, l'índex de confinament empresarial, la proporció de persones amb ingressos inferiors a l'IPREM doncs també augmenta més. I això doncs també ho veiem amb el Gini i amb persones que es queden sense ingressos. Quan repetim l'exercici tenint en compte les transferències del sector públic, doncs una miqueta el missatge que us vaig repetint. Aquestes diferències a nivell geogràfic es desfan moltíssim. La relació és molt més tènua, si és que podem dir que la relació és significativa. I finalment, el que també hem mirat, això és un exercici que vam fer, diguem-ne, sense cap apriorisme, és l'impacte, o si està havent algun impacte, o si nosaltres podem identificar algun impacte en consum. Alguna relació, si voleu, entre la variació dels ginis o de l'IPREM, o les persones amb ingressos inferiors a l'IPREM, o que es queden sense ingressos, i la variació del consum a nivell agregat per províncies. Podria ser que sí, que allà on augmenta més la desigualtat, el consum cau més, però també podria ser que les transferències del sector públic, que hem vist que a nivell geogràfic doncs, acaben amortiguant moltíssim les diferències entre províncies, doncs fa que no puguem observar diferències en l'evolució del consum. I a més d'això, també pot ser que no hi hagi diferències en la caiguda del consum, perquè durant aquests mesos, el que estem mirant aquí és la caiguda entre febrer i abril, doncs literalment no es podia consumir, a part de l'alimentació, coses, diguem-ne, per internet, no? O, a més, el que podíem consumir per internet, doncs, donada la situació d'elevada incertesa, doncs, que tots els perfils de renda doncs, hagin ajustat el consum, i tots aquests factors doncs, poden fer que no hi hagi relació. Què és el que observem? No sabem si és per la potència de les transferències del sector públic o per la incertesa o la impossibilitat de consumir, però el fet és que no veiem una relació entre l'augment dels índexs de desigualtat, el que us mostro aquí és l'augment de la proporció de persones amb ingressos inferiors a l'IPREM, i la caiguda del consum entre províncies, ni abans ni després de les transferències del sector públic. I això passa, diguem-ne, amb l'IPREM o amb el Gini, i també passa si analitzem, diguem-ne, variacions de la mobilitat a nivell provincial i variacions del consum a nivell agregat. Llavors, diguem-ne, a vegades la no relació també és un resultat, tot i que no identifiquem quin és el mecanisme, però em semblava interessant doncs, mencionar-ho. Vinga, per acabar, un parell de gràfics, tinc tres slides finals. Una és comparant l'evolució de l'índex de Gini a nivell d'Espanya i Catalunya. Aquí el que podem observar és que
abans de les transferències del sector públic, l'augment va ser molt pronunciat tant a Catalunya com a Espanya i des del mes de maig i juny doncs, aquesta correcció que veiem abans per Espanya també l'hem observat a Catalunya. Després de les transferències del sector públic, en els mesos inicials s'observa alguna diferència, una de les magnituds del xoc, gairebé diria que és menor, tot i que no és menor, però que després es corregeix, no sabem ben bé per què és. Podria ser perquè es produís al principi doncs, cert retard en la materialització de les transferències del sector públic i que això faci que es pogués corregir menys a Catalunya, la diferència entre el pre i el post, però no ho sabem i en qualsevol cas, a dia d'avui, les diferències són petites. Quan comparem Catalunya i Espanya, a dins de Catalunya les diferències que observem sí que són més pronunciades entre províncies. Aquí el que us mostro és l'evolució de l'índex de Gini, el promig en cada un dels trimestres. La línia és Catalunya, després teniu Barcelona, Girona, Lleida i Tarragona, i el que s'observa és que l'augment és clarament inferior a la província de Lleida, és més elevat a les altres tres províncies, i dins d'aquestes tres, doncs, a Barcelona és on acaba sent lleugerament, o no lleugerament, però superior a les altres províncies, tant abans com després de les transferències del sector públic. Vist el que hem vist abans explotant les diferències a nivell provincial, suposo que un dels principals factors explicatius hem vist el factor urbà i també el turisme. No? Barcelona, clarament, és una província amb una proporció de població urbana més elevada. Girona i Tarragona estarien un punt entremig. Lleida és lleugerament més baix i també el turisme, el pes del turisme, doncs, segurament és més elevat a Barcelona, tot i que Tarragona i Girona doncs, també té un pes elevat i això doncs, explicaria gran part, una part, suposo, d'aquestes diferències que observem entre províncies. I per acabar, també un dels missatges, jo crec, molt importants o més importants de l'estudi del projecte que estem duent a terme. No? Aquestes diferències entre col·lectius, que us mencionava abans una mica per sobre, però que no volia tancar la presentació sense donar-vos algunes xifres. Joves i immigrants són sobretot els col·lectius en els que en els diferents exercicis que hem anat fent amb tot l'equip doncs observem un impacte més pronunciat de la crisi en els índexs de desigualtat. I el que és important és que en aquests col·lectius això ho observem tant abans com després de les transferències del sector públic. Així com a nivell geogràfic veiem que aquest esquema de protecció eliminava en gran mesura les diferències, a nivell d'aquests col·lectius no és així. Veieu en els joves, en el mes d'abril, l'augment de l'índex de Gini abans de les transferències del sector públic va ser de 18 punts. Pel conjunt de la població, recordeu que l'augment era de 12 punts. I 12 punts és allò que us deia, és la diferència entre Suècia i Estats Units abans de la pandèmia. 12 punts ja és una barbaritat. 18 punts, doncs, si allò era una barbaritat, no ho sé. És moltíssim, en qualsevol cas. I el tema és que després de les transferències del sector públic, que seria el punt, l'augment continua sent molt més elevat que pel conjunt de la població. Estem parlant d'un augment de l'índex de Gini pels joves de 8 punts després de les transferències del sector públic. I amb els immigrants passa una miqueta el mateix. Augment molt més pronunciat de l'índex de Gini que pel conjunt de la població, tant abans com després de les transferències del sector públic. I el que hem fet és diferenciar els immigrants, les persones nascudes fora d'Espanya, en funció del nivell de riquesa del país d'origen. I el que veiem és que aquest augment de l'índex de Gini es produeix sobretot entre les persones que han nascut, entre aquells immigrants, que han nascut en països de renda relativament baixa. No és així en les persones immigrants de rendes relativament altes. I, finalment, les diferències que observem entre homes i dones, que no són negligibles, però són clarament inferiors a les que observem entre, diguem-ne, diferents trams d'edat en funció del país d'origen o el cas nascut. Hi ha un augment de l'índex de Gini que és lleugerament superior en les dones que en els homes, tant abans com després de les transferències del sector públic, tant a l'abril com en el novembre, però són diferències més petites, en qualsevol cas, molt més petites que les que observem
entre joves i immigrants. Bé, amb això acabo. I per concloure, principals missatges, jo crec que podem afirmar amb rotunditat, amb convicció, després de tenir aquest estudi, que s'està produint un augment fortíssim de la desigualtat, i ho podem afirmar amb rotunditat i convicció perquè ho veiem no a través, diguem-ne, de mecanismes indirectes, de proxies indirectes, sinó perquè ho veiem en una base de dades que és representativa del que està passant, clarament representativa del que està passant al conjunt de la societat. I també podem afirmar, jo crec, amb convicció i rotunditat, que l'estat del benestar està jugant un paper importantíssim per contenir, per amortiguar aquest fort augment de la desigualtat en el conjunt de la, en el conjunt de la població. Hem constatat que la recuperació de l'activitat és un fenomen importantíssim, és un element clau per reduir la desigualtat, i això és el que ja s'ha estat produint els darrers mesos, i també hem d'anar amb compte, perquè hem vist que hi ha alguns col·lectius els que, diguem-ne, no estan arribant tant o estan sent menys efectius aquests esquemes de suport, com són els joves i les persones immigrants. No? Per acabar, si voleu, una petita imatge que il·lustra aquest missatge. Una cosa és la igualtat, l'altra és equity. I la realitat, jo crec que ens empeny cap aquí, ens empeny cap aquí, però és molt important aquest missatge, doble missatge, que he anat repetint en els diferents exercicis que us he presentat. La importància de l'estat del benestar, de les transferències del sector públic per amortiguar aquesta realitat que, si no, sí que es produiria, però que no és, diguem-ne, generalitzada, que en alguns col·lectius que ho estan patint. Perquè això, diguem-ne, no es quedi en articles acadèmics i en seminaris puntuals. Tot aquest projecte, des del principi, l'hem fet amb la voluntat de que sigui una eina per millorar la política econòmica. Poder fer un seguiment de la desigualtat en temps real no només ens ha d'ajudar a tenir, diguem-ne, més informació, podem valorar millor l'impacte de la crisi, sinó sobretot també poder valorar millor l'efectivitat de les polítiques que estan donant a terme i ajustar-les si és necessari. I per això hem creat aquest portal, Inequality Tracker, CaixaBankResearch.com, on anem actualitzant més a més les diferents mètriques de desigualtat. De fet, molts dels gràfics que us he ensenyat els he tret aquest matí del portal i he fet allò on copiar pantalla i enganxar imatge a les corbes de Lorenz, als gràfics de distribució, venien d'aquesta pàgina web. No només anem actualitzant les dades, us les podeu baixar, i ho fem precisament per poder posar tota aquesta informació a disposició del públic en general, per tenir un debat més informat i, com deia, si pot ser, unes millors polítiques econòmiques. I amb això, Eduard, acabo. M'he allargat una miqueta respecte al que havíem dit, però espero que hagi sigut interessant i útil. Moltíssimes gràcies, Oriol. Ha sigut tan interessant que no ens ha passat el temps, és a dir, se'ns ha fet curt, has donat moltíssimes dades, has demostrat que la vostra metodologia és francament bona perquè permet obtenir moltes dades que considerem, si no representatives de tot el país, perquè estan basades en dades d'una entitat bancària important, però si no són representatives, almenys són molt significatives. És a dir, i en aquest sentit, jo, en primer lloc, t'agraeixo la presentació. En segon lloc, et felicito per aquest treball. Et volia fer una pregunta que te l'he feta a través del chat, igual que demano a tots els que ens escolten que, si volen fer preguntes, ho facin a través del chat. A baix, a la pantalla, en el mig, trobaran l'expressió chat i allà poden escriure breument la pregunta o el comentari que et vulguin fer. Jo et volia comentar la necessitat o la conveniència de seguir fent aquest estudi, però com que t'he fet la pregunta abans de la teva explicació de l'Inequality Tracker,
ja me l'has contestada. Sí. Però llavors sí que hi ha una pregunta que no crec que posi en dubte la vostra metodologia. Quan has parlat de transferència del sector públic, evidentment has parlat de subsidis d'atur i pagaments per ERTOs. Sí. Escolta, i les pensions? Com les considereu? Com si fossin nòmines? No, aquí no restringim, de fet, la mostra a persones entre 16 i 64 anys. Sí. I no, diguem-ne, no entra aquí. Vam pensar que seria més net l'anàlisi restringir-lo en aquest col·lectiu, perquè si no segurament barrejaríem dinàmiques diferents. Però com he dit al principi, també vam deixar fora els autònoms, perquè requereixen un tractament de dades molt més intens i havien de prioritzar, però igual que vam deixar veure els autònoms, el col·lectiu de gent de més de 64 anys, i aquí les pensions ens hi tenen un paper molt important, estan diguem-ne, en el calaix, allò en el to-do list, per analitzar-ho més a fons en els propers mesos, sens dubte. Sí. Sí, però en general, clar, els pensionistes no han vist reduïda la seva pensió a causa de la Covid, en general. Sí. Potser els nous, potser sí, però els pensionistes de fa una mica de temps ja no. Moltes gràcies. Ja hi ha algunes preguntes en el xat que t'agrairé, si vols. La primera que veus és la de la Mar Isla, que diu, si vols te la llegeixo, i així la llegeixo a tothom. Interessantíssim, felicitats. Em pregunto si no necessiteu permís dels vostres clients per fer ús d'aquestes dades, per fer-les públiques. Sí, no, és una pregunta totalment pertinent i importantíssima. De fet, no vam engegar el projecte fins que no vam tenir l'okay d'assessoria jurídica. En cap moment hem treballat amb les, diguem-ne, veient les dades a nivell individual i en la mesura, i això és molt important, no? Que el que presentem són índexs o indicadors a nivell agregat, diguem-ne, és correcte. El que no podríem fer en cap cas és treballar amb les dades a nivell individual i mostrar, diguem-ne, indicadors a través dels quals es pogués inferir alguna dada a nivell individual, no? Des del principi treballem amb dades anonimitzades, això és un requisit imprescindible, i els indicadors que presentem han de ser suficientment agregats com perquè no es pugui inferir cap tipus d'informació a nivell individual. Sí, aquest és un element importantíssim. Me n'alegro força. A més, si treballeu sobre 3 milions de nòmines, doncs és evident que, o de clients, és evident que l'individualització... Sí, però jo entenc la pregunta i el temor, no? Que a vegades, doncs, quan es treballa amb aquest tipus d'informació, diguem-ne, que a més en aquest cas és tan sensible, no? Doncs pugui suscitar... aquests temors. No. És a dir, que els clients de CaixaBank estiguin tranquils que les seves dades no seran utilitzades. No. Són utilitzades, però sense mirar el nom. L'Antoni Montserrat, el nostre anterior secretari de la Junta de Govern de la Societat, pregunta, heu treballat per municipis turístics separat dels altres, dels municipis no turístics? Sí, aquesta és una molt bona pregunta. A nivell de municipi, no hi hem entrat encara, perquè és més dir, aquí hi haurà més soroll, diguem-ne, i la representativitat serà més difícil de validar. De fet, a nivell regional ja, diguem-ne, hem tingut les nostres recances d'entrar-hi, per ser molt sincers, perquè hem validat molt bé la representativitat de la mostra a nivell diguem-ne, d'Espanya, però quan vas baixant, aquí es poden produir això, més biaixos, perquè ja la N és més petita, la mostra es va fent més petita, i en les idiosincràcies de cada regió, i a més a més, doncs, l'exercici de validació és molt més complicat. És molt més complicat també perquè no tenim, o és més difícil obtenir un benchmark adequat, perquè la pròpia enquesta d'estructura salarial, la informació que té a nivell tan desagregat és més petita, i llavors al final, si no coincidís la nostra mostra i la seva,
No necessàriament la seva seria una referència, perquè segurament en molts municipis la N, la mostra, seria més gran la de CaixaBank que la seva, no? En aquest sentit, doncs, no hi hem entrat encara. No hi hem entrat, tot i que la valoració al final és de l'impacte de la crisi en les regions turístiques. Entrar-hi més a fons és un tema que, evidentment, tard o d'hora ho haurem de fer, perquè els resultats de nivell de comunitat autònoma ja ens suggereixen. Aquest és un dels principals factors de l'impacte econòmic, no? El que veiem a les Balears i Canàries, sobretot. Ja és un símptoma molt clar de l'impacte. Hi ha un altre comentari d'un Jordi Galí, que és membre de l'Institut d'Estudis Catalans i també és membre de la nostra Junta de Govern de la Societat Catalana d'Economia, que bé, que venint d'ell, doncs que comença dient que molt interessant. Per tant, et felicito de part d'ell. Diu, donada la naturalesa de dades, fins a quin punt els vostres resultats reflecteixen l'impacte sobre les persones que treballen a l'economia submergida? No es pot tenir tot. Sí, això no ho tenia apuntat al principi, però havia pensat dir-ho i no ho he dit. No només hem deixat fora els autònoms, les persones grans, l'economia submergida no la capturem. I a més, sabem que les dinàmiques que es produeixen, o intuïm, les dinàmiques que es produeixen en l'economia submergida en períodes de crisi són importantíssimes. I és en l'economia submergida, a més, on els col·lectius més desafavorits, per dir-ho així, pues estan sobrepresentats claríssimament, no? I aquí ens estem, estem perdent una part important del que està passant, no? Això no ho estem capturant. No. Yeah. I hi ha un altre comentari, però que no és més, que és de l'Associació Catalana de Dirigents d'Empresa, que diu: un estudi realment interessant, molt suggeridor i que ajuda a entendre la situació. O sigui que, Oriol, ja veus que també els empresaris i els dirigents d'empresa també estan interessats en això. No, tu a vegades has parlat de que això serveix per les polítiques públiques, perquè les autoritats ens tinguin més en compte i tinguin en compte aquestes dades. Jo diria que aquí hi afegiria i també els agents socials. També, és a dir, sí. Tant sindicats com organitzacions empresarials, com inclús organitzacions sense ànim de lucre, les ONGs, com diríem, també han d'estar interessades en aquest tema perquè els ajudin a definir i a comprendre quines són les seves peticions, diguem-ne, fins a quin punt poden demanar i també sàpiguen quin és l'impacte, que això ho heu valorat molt bé, de les transferències públiques en matèria de subsidis d'atur o d'ERTOs. Algú dirà que alguns ERTOs no es cobren, però bueno, això ja forma part. Però vosaltres sí, els ERTOs que no es cobren segur que no els considereu. Només heu considerat els que es cobren. Val. I veig que no hi ha més preguntes, Per tant, doncs, amb això, Oriol, repeteixo per un costat el meu agraïment i per altre costat la meva... Em sembla que no hi ha més coses, Hi ha potser aquí... hi ha una altra pregunta que ha vingut a Questions and Answers. Diu, has dit que hi ha una correlació entre pèrdua d'ingressos i mobilitat. Sí. Què entens per mobilitat? És a dir, com heu valorat la mobilitat? Sí, la mobilitat, aquí estem utilitzant les dades de Google i estem mirant la variació de la mobilitat entre febrer i abril en, si no recordo malament, espais comercials i centres d'oci. És un, diguem-ne, de les dades que proveeix Google a la seva pàgina web gratuïtament. I ofereix a nivell provincial. Com deia, en els mesos d'abril aquesta va ser una dada que per seguir la conjuntura econòmica en temps real va ser molt, molt útil, perquè vam veure que la caiguda de la mobilitat
era això, una molt bona proxy del que havia sigut la caiguda de l'activitat. Ho va ser en el tram final de març, eh? I ho va continuar sent a l'abril i al maig. Com que ja teníem la relació aquesta entre mobilitat i activitat que s'havia produït el mes de març amb els indicadors d'activitat passats, doncs aquesta, diguem-ne, aquesta sèrie és la que vam fer servir per seguir el que passava durant els mesos d'abril i maig. I, a més, doncs el que també ens permet no només tenir el temps real, sinó aquest nivell de desagregació geogràfica tan gran, no? I poder fer, diguem-ne, aquesta valoració a nivell provincial. Sí. Repeteixo, moltíssimes gràcies. No sé si has observat que hem arribat a ser 40 durant alguns moments de la teva presentació. O sigui, però 40 escollits i interessats. O sigui que, Oriol, repeteixo, seguiu endavant, segueix treballant força, perquè el país necessita persones i institucions com CaixaBank Research. Molt bé, moltíssimes gràcies. A reveure i esperem veure't en properes ocasions i saludar-te més personalment, perquè la telemàtica funciona i ens ajuda potser a no perdre temps, però ens fa perdre també una cosa que és el contacte epidèrmic que crec que tots, i visual, que crec que tots valorem força. A reveure i moltes gràcies a tots els que no han escoltat. Molt bona tarda a tots. Bon vespre.